intentar acostar l'art contemporani català arreu del territori, perquè nosaltres pensem que la llengua, la tradició i la cultura són els eixos que vertebren un país. I era molt important per nosaltres fer país, donant a conèixer el nostre art com a llenguatge, com a forma d'expressió i intentar apropar-lo a tothom. Avui acull una exposició absolutament extraordinària, única, sobretot en aquesta part sud del nostre país, de Catalunya, i que per tant ja marca tota una declaració d'intencions del que significa aquest centre cultural al Castell de Vila-seca a partir d'avui. Que té la clara vocació, i això ja ho manifestem, de situar-nos en el mapa cultural i situar-nos d'una manera clara i contundent. I aquesta gran col·laboració amb la Fundació Vilacases evidentment ens ajuda molt en aquest sentit. Em sembla que això també vol dir que aquí es veuran exposicions de pintura, exposicions d'escultura i exposicions de fotografia. Ens agradaria que cada exposició, com la d'avui, tingui també el seu propi relat, el seu propi fil conductor, i com més transversal sigui, segurament millor. Per què Tàpies? És un dels grans de l'art del segle XX, però és un dels més grans. És a dir, jo crec que si féssim una selecció, doncs probablement dels 10 artistes claus de tot el segle XX a nivell internacional, jo no en tinc cap mena de dubte, això sempre és opinable, Tàpies és un d'aquests artistes. I a nosaltres, el Castell de Vila-seca ens ha permès lluir, mostrar per primera vegada una col·lecció del tot extraordinària, en què es demostra fins a quin punt per a Tàpies, com per a la majoria de grans artistes que també s'hi van dedicar, el gravat no era un gènere menor. L'obra de gravat de Tàpies discorre de manera paral·lela a la de l'escultura i a la de la pintura, i jo diria que un dels objectius que perseguia Tàpies justament era esvair tant com fos possibles les fronteres entre l'obra pictòrica i l'obra gravada.